Podcast C2, català.cat, episodi 49è, el podcast que t'ajuda a provar el C2 i a comunicar-te en català correcte. Tot s'hi val? Tot s'hi val és la pregunta que us fem en l'episodi d'avui i la resposta és que no tot s'hi val. Val a dir que estem envoltats de vals, però no tots aquests vals valen. I, de fet, els que més sentim són vals que no tenen validesa, que són incorrectes, vaja. Però, en què quedem? És correcta la paraula val o no? Doncs, depèn. De què? Anem a pams. Comencem pels vals correctes. Val és correcte quan és nom. Diríem un val, el teu val, el val, algun val, etc. El seu significat és paper o comprovant que una persona lliura a una altra i que li dona dret a cobrar una quantitat, a rebre un gènere, tenir un descompte, etc. El trobem en frases com: tinc un val de descompte, m'han donat un val per anar al cinema, el teu val està caducat, tens algun val que em puguis deixar? També és correcte val quan és verb. Val del verb valer o valdre en present. El trobem en frases com: el gelat val 3 euros. Aquest jersei no val el que en demanen. Quan val? Aquest val, que és verb, de vegades forma part d'expressions del lèxic comú que es fan servir força i que són d'allò més correctes i usuals. Em refereixo a expressions com: això val molt, poc o massa. O això no val res, en el sentit que no serveix per res. No s'hi val per indicar que no és lícit de fer alguna cosa. Val a dir que significa que s'ha de convenir. Una cosa val o no val la pena. O també ho trobem en expressions com no s'ho val, utilitzat aquest val en fórmules de cortesia com a resposta similar a no es mereixen o de res, quan un dona les gràcies. I també en frases com val més que, en el sentit de és preferible. Ens aturem aquí per comentar una construcció incorrecta formada per més, seguida d'un pronom com et, us, li, el qual va seguit de val. Doncs bé, aquesta construcció no és admesa i de vegades la sentim quan una persona en vol advertir una altra d'alguna cosa. Us en poso un exemple. No seria correcte dir més et val no dir res o més li val que m'ho torni. En aquest sentit, podem utilitzar altres expressions com pobre de tu que diguis res, te'n guardaràs prou de no tornar-m'ho. Fixeu-vos que la construcció era incorrecta quan teníem el més et val, més aquest pronom et, més la partícula val. Us acabem de comentar el primer error relacionat amb el val que heu d'evitar. I ara us comentem el val incorrecte, el que més sovint sentim. Els vals que més sentim són els que tenen a veure amb l'expressió en què es manifesta la conformitat o el consentiment d'alguna cosa. Aquests vals s'han format com a traducció casolana del castellà al català, fent caure la E final de la paraula castellana. Si en castellà és vale, molta gent fa caure la E final i creu que ja té la forma catalana equivalent i correcta. Però no ho és, no és correcta, perquè la nostra manera de manifestar la conformitat o el consentiment és, segons el context, d'acord, entesos, i tant que sí. Esclar, per descomptat, etc. Com podeu veure, tampoc no costa tant d'evitar-lo, el val incorrecte. El problema és que, com que està tan i tan arrelat i el sentim tants cops al dia, que es contagia. I molta gent el diu i ni se n'adona. Però, quan sap que és incorrecte, el vol evitar, especialment el dia de l'examen. I, evidentment, aquell dia se li escapa. Perquè, si no s'aplica la forma correcta en el dia a dia, tindrà el val incorrecte tan interioritzat, tan gravat a la memòria, que se li escaparà. Així que el primer pas per evitar-lo és mossegar-se la llengua i dir-ho sempre bé. D'acord? D'acord.
Com podeu veure, si sabeu una mica de francès, la nostra manera de dir-ho coincideix amb aquesta llengua propera. D'acord. I ara, posa't a prova i escolta aquest breu fragment de conversa carregat amb 10 vals i detecta els 3 intrusos i fes-nos-el saber a la caixa de comentaris de YouTube o d'Instagram. Per fer-ho, escriu els 3 números corresponents a les formes incorrectes que anirem dient després de cada val en la lectura de la conversa que ara llegirem. Nosaltres et farem saber si l'has encertat. Som-hi. Llegim. No s'hi val. 1. El val. 2. Que em vas donar ahir no val. 3. Està caducat. Per què no mires si tens algun val vàlid? 4. I me'l dones. Val? 5. Val, 6. Aquesta tarda comprovaré si tinc algun val vigent, 7, i te'l faré arribar. Més et val, 8. Perquè si el que m'envies no val, 9, val més que no tornis, 10. Si et vols treure el C2, apunta't a c2català.cat. Un equip d'examinadors hem dissenyat un curs a mida perquè facis un bon examen. I mentrestant, evita els errors des d'ara mateix, que no se t'escapin. A reveure.